ja me n'adono que tan sols i faltes tu. Segona. Brasa per passar l'estona. Amb el Quila, l'Adri i el Guillem. Bé, hola a tots i a totes. Hola, Adri, què tal estàs? Benvolguda gent que segueix el segona. De nou, bon dia a tots i a totes. Ben segur, i molt comprensiblement, que mentre jo estic ara iniciant aquesta introducció, us estareu preguntant: on és aquell noi tan maco i simpàtic que normalment presenta el segon amb tanta soltura? On es vaja aquella singular, única fusió de Carlos Arguiñano i Michel Foucault que presenta habitualment el segon? Sí, realment ens estem preguntant això. I sobretot, què hi fa el barroc tipejo aquest de sales de joc aquí fet de moderador? Bé, primera cosa, gent del segon, no us feu tantes preguntes i barroc us ho sereu vosaltres, vale? Avui el nostre estimat Adri s'excusa per raons còsmico-metafísiques que no venen al cas, i el cas és que jo miraré humilment i a la mesura que pugui d'ocupar el seu noble rol de conductor. Conductor en català sona molt bé, en d'altres paraules com en altres idiomes com en alemany, Führer potser no sona tan bé. Sí, com vulgui. No he dit conductor endebades. I dic endebades adrede, Quila? Endebades adrede, sí, una de cal i altra darrere. Que abans el Quila m'ha qüestionat l'ús de la paraula endebades. Sí, i continuaré fent-ho. Bueno, la gallina ha dit que prou, El tema que ens ocupa avui, tornant a la conducció, té a veure amb conductors literals. Avui el segona dedica un especial al món de la conducció i l'automoció. De fet, en particular, ens centrarem en un aspecte molt important d'aquest món, que és el carnet de conduir. La porta d'entrada, el carnet de conduir, és, penso jo, la porta d'entrada a aquest singular paradís de benzina, asfalt i cigonyals que és el món de la conducció. És raro dir alhora paradís i benzina. Sí. Aquest paradís existeix en algun món, no? Jo penso que el tema s'ho val, fonamentalment perquè la conducció és una cosa realment present en les nostres vides. Turismes, furgonetes, motocicletes, autobusos, camions, tractors, caravanes, motos amb sidecars. És que abans el Martí m'ha corregit molt adequadament. Molts són els vehicles que poblen les intricades xarxes de carreteres de tot arreu. Tot llegant, circulant per allí, un gegantí rastre de gasos contaminants a la cada cop més precària atmosfera terrestre. No patiu, però, amants del motor i dels cigonyals, no parlarem aquí de qüestions ecològiques, que sé que aquesta cantarenya als amants del motor no agrada gaire. No hi ha evidència de la precarització de l'atmosfera? No, és la seva opinió. Sí, totalment. A la política ecologista la deixem pels partits ecologistes com el Partit Verd alemany, que amb el seu ecocapitalisme friendly i amable segur que ens trauran del col·lapse, seguríssim. Sí, perquè els alemanys es caracteritzen per treure'ns del col·lapse. Sempre. Bueno, és una mica com el Homer en aquell episodi que diu: por el alcohol causa y a la vez solución de todos los problemas de la vida per els alemanys. Això ho diu la humanitat amb els alemanys. Sí. Tornem nosaltres als cigonyals. Vinga a donar-li el teclat aquest que no funciona. I bimba! Tornem als cigonyals. La conducció, deia, ens travessa a tots i totes. Des de la infantesa, que qui més qui menys, perdó que obri els comentaris, des de la infantesa que qui més qui menys tothom ha viatjat amb el cotxe familiar amunt i avall per anar, que si ara cap al col·le, que si ara cap a casa els avis i les àvies, etc. no? En l'infant, penso, l'experiència fenomenològica del conduir és de pura passivitat. Ha arribat la metafísica, sí. Foucault, ara ha arribat Foucault. No sé si ho recordeu vosaltres, però vaja, com a filòsof jo expert en fer abstraccions superexcèntriques i especulatives a partir del quotidià, jo us puc dir amb absoluta certesa que quan s'és un infant, una criatura, conduir significa ser conduït. És a dir... Sí que sembla l'Adri, sí, És a dir... Perdona. Que algú s'ha conduït, és a dir, que algú altre, típicament un adult conegut, vagi partint... Sí. Que algú altre et porti, un adult et porti en cotxe cap a alguna banda, mentre tu t'empanes per la finestra, jugues al Game Boy o qualsevol cosa que faci la quitxalla de la nostra era, no?
El trànsit metafísico-transcendental de la passivitat a l'activitat en la conducció, aquest trànsit de ser passiu a ser actiu. Perdó, que m'estic No, sí, perdent. normal que et perdis, tio. Però com no t'has de perdre en el que acabes de dir? Aquest trànsit de l'activitat a la passivitat es produeix a través d'un ritual sagrat i fonamental en les nostres societats. Aquest ritual, òbviament, és el carnet de conduir. El carnet de conduir és, doncs, la inflexió que ens permet arribar a la joia activa del conduir. És el primer pas en l'ardu i místic camí que només per als vers amants de la suspensió i del gasoil culminarà amb el nirvana definitiu, a la unió extàtica amb l'asfalt, l'estat de desaferrament al que només arriben els que s'han fet un amb la carretera. Però, o sigui, no com els els ratolins que s'han quedat xafats. No? Té més d'una lectura. Sí. És veritat, tio, que hi ha molts animals que a base de passar per sobre S'han fet un es tornen asfalt, eh? S'han fet un amb la carretera, realment. Anem per doncs en la cosa que ens porta eventualment al desaferrament, és a dir, aquest trànsit que és el carnet de conduir, mai més ben dit, trànsit. Permeteu-me doncs que comenci amb una pregunta òbvia i obligada. Teniu carnet de conduir? I per què i quan us el vau treure? Sí. Gràcies per aquesta meravellosa introducció. Sí, tinc carnet de conduir, afortunadament. Soc un loco de la carretera. Hi havia una cançó, no?, d'un loco de la carretera, una cosa així hi havia. Probablement. Sí, segurament. De fet, sí, Fa clar. pinta que sí. Havent-hi masculinitat en aquest món. Tinc carnet de conduir i me'l vaig treure... Tinc 2 carnets de conduir. Primer vaig treure el de moto, de 125, i després el de cotxe. I em penedeixo molt. Va haver-hi... El meu pare sempre em deia, treu-te el carnet de camió, que és als Curiós, 21. meu pare també ho deia. No sé si ha canviat, però abans era als 21. En plan, treu-te... M'agrada molt l'argument que és treu-te el carnet de camió, que així mai et faltarà feina. Vull dir, Total. et passi el que et passi, si saps conduir un camió, alguna cosa trobaràs. I em sembla un molt bon argument, però al final no me'l vaig treure. I em penedeixo No el vaig molt, tio. No, al final no ha arribat, Ja, és veritat. Però fins ara no me l'he tret i m'agradaria molt treure'm el carnet de camió. És una cosa que tinc allà pendent. Un pare, Per però... als jubilis, potser. Sí, clar. Per al camió que em compraré. Se'l va treure a l'Emili. Hòstia, no ho sé. Mira, li Mon pare se'l va treure a l'Emili. hauria de preguntar. Entra com a pack de l'Emili, en plan portar un camió Crec d'aquells que de comboi. era una estratègia... Em sona que mon pare digués que hi havia una costum a fer-ho. No sé, no sé. Guapíssim. Hòstia, mira, m'informaré. Bueno, total, que tinc el carnet de moto i el de cotxe. Llavors, per què? Perquè és la teva pregunta al final i és el que s'ha de respondre. Mira, jo d'una banda havia mitificat el conduir com a paradigma de l'autonomia de l'individu. O sigui, per mi era... També... La metafísica ha vingut per quedar-se. Sí, també és veritat que jo vivia en una zona on sense vehicle tot es feia bastant pesat. O sigui, literalment es feia pesat anar a per al pa. Vull dir, el forn més proper estava a mitja hora caminant. Ostres. M'explico? No, potser una mica menys, potser eren 20-25 minuts, però vull dir, i era baixar la muntanya i després l'havies de tornar a pujar. Evidentment que estava el bus, però llavors... Bueno, és tota aquesta cosa de... Hòstia, depens de els horaris, que jo crec que en determinades zones el servei públic no és el millor servei que t'ofereix l'estat del benestar. Vale? Hi ha altres serveis que funcionen millor. En el meu cas, pues no era. Llavors, aquestes dues coses juntes, pues blanco y en botella, jo tenia 14 anys. Botella cotxe. Què? Blanco y en botella cotxe. Claro, és que jo tenia 14 anys i ja era como mamá, papá, quiero una moto. Necesito una moto per ser lliure. Para comer pan? Para comer pan. Sí, la moto que Després em vaig penedir molt, perquè llavors m'enviaven sempre a mi pel pa, perquè era molt més fàcil aparcar amb la moto. Llavors em vaig treure el carnet de conduir amb 16, el de moto 125 i el de cotxe
als 18 i res, bàsicament això. Què? Tu què? Bueno, jo Sí, Adri. endavant, Adri, sí. Que, de fet, és a dir, potser, breu parèntesi per visualitzar l'elefant a l'habitació. Assenyalant, vull dir, Assenyalar. vale que la meva lorza esquerra és la meva lorza bona, però no cal, no? Perdona, Adri, el cas és que avui veureu que l'Adri té un aspecte diferent. De fet, potser et podem divertir a partir d'ara, no, Adri? Com dieu, o sigui, un moment. Val. Jo com a Martí Ara. sí, tinc el carnet també. De fet, jo vaig criar-me a Barcelona i llavors no el necessites tant, més aviat és impràctic i així, però com que durant tota la meva infància doncs, vaig mirar molta tele i a la tele hi havia molts anuncis sobre que la conducció era molt important, Sí. era molt Hi èpic. havia molts anuncis. Sí. Molt bons anuncis. La mena com de... Els anuncis protopel·lícula, una mica en el món de aquell la de conducció. les corbes del Garraf. Hi havia un de les corbes del Garraf, impressionant. BMW, crec que era. I el to normalment és bastant èpic. És una mica semblant a un to d'anuncis de colònia o així, la carretera, jo som un miro a l'horitzó, no? I La Unió Estàtica. em va entrar, llavors això, em van convèncer que m'agrada molt conduir. De fet, no m'agrada gens conduir, però em van... O sigui, però el fet que no m'agrada conduir està com tapat per una capa molt gruixuda d'èpica del conduir que ve d'uns anuncis que han entrat al cerebel i no surten. Una versió una mica xunga de la naranja mecànica, no? Com t'han posat una idea que va contra la teva voluntat. Algunes persones dirien que la naranja mecànica ja és prou xunga. O sigui, no? Però bueno, sí. Certa analogia ja. I llavors en particular, no sé si el recordeu, jo recordo molt un anunci que em va marcar molt, que eren uns nens en un suburbi molt pròsper alemany, d'una casa, de fet, l'anunci era d'una casa de cotxes alemanya que no necessita ara la nostra publicitat. Casa perquè del, ja ho va la fer casa molt bé del, llavors. del poble, no? Potser. I estaven sí, o en un suburbi d'una ciutat o així, dos nens davant de la porta de casa en un graó i estaven jugant com a que conduïen fent els sorolls amb la boca, no? I un anava fent canvi de marxes així, però un, com que el seu pare tenia, es de suposar, com el cotxe... Sí, T'imagines que el pare hem dit que no tingués... faríem publicitat. Perdó. Sí, efectivament, no? Tenia un Volkswagen amb una mena de super caixa de marxes. Ell només augmentava les revolucions i punt, i llavors fins a posar-se extremadament vermell, no? I se li anava completament la castanya, i llavors la càmera l'enfocava a la cara, que s'estava posant molt vermell i se li estaven injectant els ulls en sang i estava a punt d'explotar-li el cap, i llavors s'acabava l'anunci amb el logo. En plan, però canviava de marxa o no? Sí, no. No canviava de marxa. Bueno, crec que potser la idea és que el nen eventualment va fer un frenasso bastant èpic i va venir una ambulància, però no ho sabrem mai, no? Això va passar al meu... No sé a tu en quin moment et va pillar, a mi va pillar com primària, finals de primària, aquest anunci, i al col·le, al pati, a les grades del pati, imitàvem aquest anunci a veure qui aguantava més. Sí. Pobres profes generaven una sinfonia distòpica, no? Classe de música encara, no? Però sí. Uf. Sí, i això, aquest em va impactar molt i de fet, bueno, la resta de la meva vida ha estat intentar gestionar les meves emocions imitant aquest nen, no? I aquí hem arribat, està bastant bé. I llavors per La aquest... conducció t'ha arruïnat la vida, No! M'encanta! I te'l vas treure amb 18. No, una miqueta més tard, A veure. però poc. Sí, tipus 20, així. Bé. Tu te'l vas treure en 18, no? Sí, hi havia una mena d'estigma al meu voltant pel qual si no treus el carnet dels 18 eres un pringat. Sí. Jo vaig caure de quatre potes, evidentment. I de fet me'l vaig treure en 16. Clar, perquè et vas treure la teòrica. Jo, en el meu cas, ja que em pregunteu, com diria l'Adri, jo també tinc el carnet. De fet, jo no vaig sucumbir a aquesta pressió que també existeix i crec que a la Catalunya rural potser fins i tot hi ha com més pressió en el sentit de que també, clar, si vius al Pont de Suert, potser necessites cotxe. No? Vas caminant a tot arreu. És veritat que si vius a Tàrrega, per exemple, no et fa falta. Potser et fa falta, però no tant. En qualsevol cas, allà és un locus comunis, no? Com està totalment establert. Jo ho vaig fer amb 20 anys. Estava a punt de fer 20 anys, crec que sí. I ens el vam treure amb una amiga, amb l'Amàlia, que vam prendre, crec, la sabia decisió de aquest estiu tenim pasta, perquè a més és una pasta el carnet. Tenim pasta, anem a treure'ns el carnet. I va ser una molt bona decisió.
Bàsicament, de fet, no sé si coneixeu vosaltres més gent que ho faci, perquè jo crec que és una bona decisió i no em sona que la gent ho faci molt així, no? O A mi va ser ardu i solitari. No... Per mi, bueno, tots ens ho estàvem traient, però no anàvem junts. No anàveu junts. Però sí que ja Hi havia se experiència. compartia. Doncs està molt bé perquè tens com els beneficis de la pressió de grup superagressiva sense cap dels beneficis de la cooperació, no? Exacte. Preciós. És que jo crec que hauria d'estar molt més institucionalitzat. O sigui, perquè jo crec, si em permeteu aquí fer una mica la ciència, crec que el carnet de conduir és una mica, de fet és bastant, ara us ho explicaré, com el MIR. Vale, Com l'examen del MIR. Primer dono un argument, hi ha dos arguments a favor d'aquesta analogia. El primer és que Valentino Rossi, li diuen il dottore, no? Que fill de... Per tant, blanco i en botella, no? No ho puc creure, tio. Efectivament. Però no, és a dir, jo crec que més enllà d'aquest argument cutre hi ha un argument més bo, que és que fixeu-vos-hi que hi ha moltes semblances. O sigui, bàsicament, les dues coses van d'interioritzar una quantitat loca de coneixements molt diferents, molt heterogenis entre si. Però, a més, aquests coneixements, sense l'aplicació pràctica, no serveixen de res. I, a més, si us hi fixeu, de l'aplicació... Bueno, ja veuríem. De l'aplicació pràctica depèn literalment la vida de persones. Cuidado amb el que fas, saps? No, és que molt, em vaig posar content perquè vaig pensar, això és una mamarratxada, però després vaig veure, no, que t'has sentit la Ojo, que hi ha un article aquí, I cada d'aquí, no? Sí, tanca la porta aquí. Home, jo crec que un article d'opinió a VilaWeb, això jo crec que entra, eh? Sí? O una sèrie. No? Sí. Jo crec que aquest paral·lelisme el pots explotar. Sí, no? Una mena de drama rural de la Catalunya interior. No? És molt bo, tio. Per què no? Però bé, sí, el cas és que això, estudiar un grup crec que va ser una idea i per això, ja que parlem d'estudiar i de preparar l'examen, permeteu-me llançar-vos ara una pregunta, començant de fet per la part teòrica, perquè el carnet de conduir està netament dividit en teòric i pràctic, no? Anem a la teòrica en primer lloc. Què en penseu d'aquest pou de saviesa ancestral, que són el manual de la teòrica i sobretot els testos de prova per practicar l'examen? Què en penseu? A mi em va marcar molt estudiar la part teòrica. Crec que és... O sigui, molta gent té molta identificació amb els seus estudis o la seva professió i així. I jo crec que, compte, no el conduir, però la teòrica del conduir sí que em va marcar molt a nivell identitari i encara crec que és el primer que jo faria servir per definir la meva personalitat i el meu desenvolupament. Sí. Perquè jo estava en un moment una mica difícil en aquell moment. Estava estudiant a la UNED, que des d'aquí... Sí, clar, moment difícil i honet jo crec que sí, van de la mà. Des d'aquí voldria enviar una cordial salutació solidària a la resta d'oients que estiguessin afectats per aquesta organització criminal amb seu a l'Heron City i els demanaria que truquin a la plataforma d'afectats per la UNED al 913986000. Però en tot cas, el fet d'estar estudiant a la UNED estava com colorint tota la meva experiència, no, del món, d'alguna manera. Veia el món a través d'unes ulleres de color UNED, no? Verdes. Sí, verd xungo. Verd i negre, no? I vaig començar a fantasejar amb la idea de cursar, i si no existia prèviament, doncs s'hauria de crear, un grau de la UNED en Ciències de la Conducció, totalment a distància, de 240 crèdits ECTS, no? No ho puc creure. Això, en la particularitat de totalment a distància, hombre, si és de la UNED, no ha de ser totalment a distància. No, bueno, tens raó, no? La UNED, en realitat, amb el seu eslògan, UNED, Universitat a Distància Presencial, no? Perquè has d'anar-hi tot sovint. Els dissabtes. Sí. A la seu que tinguis més a prop. A l'Heron City, no? A ser pujar. Sí, és veritat, pots ser en persona, però sobretot cap connexió amb un cotxe. No. I llavors això, crec que tindria molt sentit perquè així podries aprofundir una mica en els autèntics fonaments del que estàs estudiant, perquè crec que tots estarem d'acord que és massa superficial al final el que tractes quan estàs traient. A mi m'estàs comprant. El teòric, perquè clar, veus coses que podries pensar, això és una arbitrarietat sense sentit, que ho he de memoritzar, no? Per l'examen memoritzar, no? Com l'autèntic aprenentatge, no? Per exemple, de dir, els avançaments amb moto, amb o sense sidecar, en carretera, hi ha una diferència en el límit màxim que pots accedir-te, no? Això semblaria que ho has de memoritzar sense més, però res més lluny de la realitat. O sigui, si tens l'adequada formació en dinàmica de fluids incompressibles i teories neoconfucianes sobre el benestar, és evident que blanco i botella, que són 20 quilòmetres de diferència per hora. I llavors jo crec que podríem fer assignatures com per exemple Fundamentos del Gálibo, Luces y Deslumbramientos 2, per el que no hagi cabut en la primera,
Però multidisciplinar, no? També teories interseccionales a les intersecciones. Radicalment sí. Jo veig. I també havia pensat el vehículo mixto adaptable, retos y aspectos psicosociales. I... El meu és mixto adaptable. Pues mira, Clar, el teu és mixto adaptable. bueno, a lo millor tu has estudiat molt, però vas por ahí, no? I molt poc present. A mi, jo una sola cosa vaig aprendre del mixto adaptable, que va ser que no pots aparcar en càrrega i descàrrega. Això em ratlla molt, tio. ¿En serio? En plan, ¿en qué quedamos? Perquè si és mixto adaptable i jo ara lo llevo adaptado para carga, No et deixen? no, perquè és un turisme o sigui, que aplica com un cotxe, vaja. Ostres, Sí, però sí. això és com... Uau, tu compres amb la possibilitat de que faci aquest servei i resulta que no. Sí, igual ara m'estic tirant molt a la piscina. Jo ho vaig llegir en un moment que vaig pensar, quan m'ho volia portar aquí a Barcelona i va ser com, uah, no. És que justament és aquesta mena de situacions en què estem pensant, ostres, ara potser m'estic tirant a la piscina. La gent té una inquietud, no? De Sí. dir, per què són aquestes coses? Perquè podria semblar que són, mira, perquè és així, perquè el demiurg de la DGT li ha semblat que era així, però no. I a més, molaria molt d'això que entrés aquest grau en les estadístiques d'inserció laboral, perquè a on va? A on va tota aquesta gent? O sigui, tu estudies grau en Ciències de la Conducció i a on van? Bueno, jo crec que la pròpia virtut teòrica d'entendre la conducció ja té el seu propi interès i al final, com qualsevol disciplina acadèmica, ha d'intentar aspirar a autosubsistir purament d'estafa piramidal. Però una cosa per mi important. Ara ens enganxem moltíssim. No, però no ha de ser única i exclusivament sobre la conducció. Per mi també és molt important com el que orbita al voltant de la conducció. O sigui, jo què sé, tots els que hem fet un grau sabem que els 2 primers anys són d'absolutament tot excepte el que venies a estudiar. Llavors, jo també m'havia apuntat aquí unes idees, doncs, per exemple, una assignatura que fos Tráfico 1, dinàmiques de congestión. O sigui, com collons funciona la congestió? Les caravanes. Les caravanes, sí. Com es generen? Puc fer alguna cosa jo per contribuir? O sigui, com cada individu pot fer alguna cosa per contribuir a que sí o que no es generin les congestions. I llavors, quan hi ha una congestió, la gent surt del cotxe, ¡ay, un graduado en Ciencias de la Conducción! Al mig del nus de la Trinitat, no? Com cridant. I podries sortir allà... Que en general la resposta de la gent a què puc fer jo davant d'aquesta horrible i enutjosa caravana? Normalment la resposta és mec! No? Ja, però m'agradaria saber, teòricament, jo, per exemple, em moca el carril del mig, em mantinc en un sol carril permanentment mentre duri tota aquesta congestió però tant per beneficis individuals com per beneficis col·lectius. És a dir, per exemple, no? Té un benefici col·lectiu que jo no em mogui del meu carril, o sigui, que em quedi com estic tu aquest carril, em quedo aquí i ja està. I, per exemple, hi ha benefici individual en anar fent el loco de carril en carril. És a dir, tardo més o menys? I de quina manera contribueixo a la congestió? Pues això molt ben explicat. Clar, jo crec que un bon catedràtic en Ciències de la Conducció t'explicaria bastant clarament això, sobretot hi ha en una assignatura de tercer que és Paralelismos entre congestión nasal i viària, que quedaria bastant ben explicat Que això. seria Clar, això no és una assignatura, és dins del Tráfico 2. És un tema. Un bloc, no una unitat didàctica. Clar, és una unitat didàctica. Bueno, doncs sí, jo també havia pensat en coses d'aquestes. Sí, m'havia apuntat que amb molta raó crec que dius que és un grau en Ciències de la Conducció, no és un... o sigui, no és el... No és el carnet. No. Clar, no és el carnet. No, de fet, la connexió és... És una mica com la de Ciències de l'Alimentació. No ets pas... Que no és alimentar-te. No ets un cuiner. Sí, Clar, o sigui, seria bastant important que... Ai, clar, és veritat, Ciències de l'Alimentació i cuiner, el curs de cuiner... Hòstia, sí, no, radicalment sí. Hòstia, ara, de cop i volta, em sembla una puta broma, lo de les Ciències de la Conducció, i de cop i volta ara estic molt dins. I a més, o sigui, no només passa això, com passa amb lo de l'alimentació, sinó que això no és la ciència de la conducció, són les ciències, no?
Són 8 com a mínim, no? Vull dir que hi ha una distància. El moment aquest en els 80 en els que van començar a canviar tots els noms per Ciències de... Sí. Bueno, deia que m'agradaria molt que en un hipotètic grau hi hagués pràctiques, però pràctiques no de conducció, no, perquè no és... Clar, sinó d'observació per entendre tot el que has estat estudiant a les assignatures allà, o sigui, 10 hores al costat del conductor del bus. 10 hores. I anar... Allí amb unes plantilles. Clar. Plantilles d'observació. Ho veig. I ja està. Ah, sí, no, tinc una cosa molt important. Perquè, clar, ara ens hem centrat a lo de les ciències de la conducció, però jo m'havia apuntat una cosa per com estava formulada la pregunta, que era què penseu d'aquest pou de saviesa, que és el manual de la teòrica, no? A mi la part teòrica em va impactar moltíssim. La meva estratègia amb la teòrica o el teòric va ser bastant interessant, perquè vaig anar allà a l'autoscola i no volia anar a classes. Crec que ningú vol anar a classes d'allò. Sí, bueno, doncs jo no volia i vaig dir, però vaig dir, no aniré. O sigui, llavors li vaig dir a la noia que hi havia a l'autoscola, li vaig dir, bueno, evidentment has de pagar el llibre, li vaig dir, pillaré el llibre i porfa, els textos que feu aquí, fes-me unes fotocòpies de tots els que tinguis i passam'ls. I la tia va accedir molt cordialment i llavors em vaig emportar... Vas estar a l'Amazones? Sí, home, clar, a una cara. Vas entrar a casa i ta mare va pensar... Serà que no hi ha punts per prendre el reverso, no?, de cada pregunta. Encara, això no és broma, encara tinc d'aquell... perquè jo tinc un problema amb tirar... Amb tirar les coses. Amb tirar el paper. El paper, jo tinc moltíssimes coses, però el paper no. I si veig que hi ha papers que estan per una cara impresos, però per l'altra no, penso, tate, que aquí això es pot fer servir. La d'or pel segona, que s'ha escrit en el revers d'exàmens, no? Encara tinc còpies de textos de l'any 2013... No. 13? 13? 18, no, tu vas fer amb 16. Sí, el 2012, no? 11-12, sí. Una cosa així, encara tinc textos d'aquella època. Bueno, dit això, que nos vamos por las ramas. Em va impactar moltíssim llegir-me el llibre i veure la radical i absoluta igualtat que hi ha teòricament en tots els vehicles en una carretera. Evidentment, hi ha algunes vies que tenen prohibicions, però jo què sé, l'autovia i l'autopista, que la diferència entre les dues és bastant interessant també, és molt divertida de traduir a llengües que no... Ja. És highway o no highway, vull dir, no hi ha... O lowway. Clar, no hi ha lowway? És que estaria molt bé. Highway, autopista, lowway... Sabeu quina és la diferència entre autopista i autovia? No ho tinc present, no sé. Està picadíssim, ara t'agradaria saber. M'està sabent molt greu, però no. Jo ho dic de memòria, no m'ho he apuntat, ho dic de memòria. No, l'autopista no té accés, o sigui, les sortides de l'autopista no tenen accés a... o sigui, han d'accedir a una altra carretera, no poden accedir a una via inferior. És una metautovia. Sí, una cosa així. Hòstia, que guai. Però de sobte apareix el component meta i tot té gràcia, no? Bueno, que tothom és radicalment igual. O sigui, l'ús de la via és el mateix per un turismo, per una motocicleta, que ho vaig estudiar tot en castellà, per un tractor, per vehículos de tracción animal, motos con sidecar, motocicletas con sidecar. Tot és el mateix. Tenen tots el mateix dret a estar en aquella via a la velocitat que li correspon. Que tu pots anar a la Nacional 2 muntat a cavallito sobre el teu amic en teu vehículo de tracción animal. Home, clar. Allò és un animal, no? Sí. Animal político. Animal político, però animal al fin i al cabo, no? Sí. Bueno, hi ha amics que molt polítics no
no són, però... Però animals. Però animals. Com a mínim. Sí, sí. Llavors, clar, tu o jo tenia la sensació de que per la meva experiència de la carretera estava jerarquitzada i probablement ho es digui materialment. M'agrada l'implícit també de dir, mentre jo estava estudiant això i per la meva experiència de la carretera de conduir com un nen de 12 anys durant molt de temps, no? S'ha conduït. S'ha conduït. Doncs això, jo veia que la carretera estava jerarquitzada, però després en la teoria era com... I això per mi va ser un punt molt clau com en la formació de la meva ideologia política, la igualtat radical i absoluta. O sigui, si tots som vehicles, tots tenim el mateix dret. De fet, jo aboliria el veto que tenen els vehicles de tracció animal a les autopistes. Una altra cosa és que vulguis fer un arcén més ampli perquè puguin anar, però tinguin dret a anar, perquè és la puta via més curta i no tenen accés allà. Llavors això fa una mica de ràbia. Segur que hi ha enginyers de puentes i caminos I científicos de la conducció. I científicos de la conducció. Especialment el segon. Segur que està superben argumentat perquè no poden entrar, però bueno. I llavors ja estaria. Que porto moltíssima estona parlant. Pues, de fet, en relació amb això, abans ho parlàvem amb el Martí, no? I sí que és veritat que dues coses molt importants al carnet, jo crec que dues parts essencials de la teòrica del carnet són, només es pot fer en castellà, com tu deies, però és impossible. Hay coses que solo se pueden hacer. Ara, això és una cosa en sèrio. Hi ha autoescoles en català? Autoescoles no ho sé. Poder fer l'examen en català el pots fer. Jo conec una persona que ho va fer i perquè va decidir sí, ho faré en català perquè és un animal polític i va dir... Aquest justament sí. Aquest sí. I ho faré en català. L'autoescola era com en plan... Saps allò quan una cosa es pot fer però t'estan dient com... I no, l'opció de no... Com lo de la independència. Igualito. Que va ser una... Vull dir que la institució... I llavors li van rebentar punyetazos. No. I va entrar un guàrdia civil. Policia nacional. No, però el que sí que li va passar és que estava com a la sala de los otros. O sigui, hi havia els normales fent l'examen de conduir i ell va anar a los otros, que hi havia ell i, segons em deia, com moltes persones de diversos llocs del món fent l'examen en anglès. Hola, en sèrio? Sí, i ell estava allà tot rodejat com una petita ONU de la conducció i ell fent el seu examen sobre cigonyals. Òbviament, sobre cigonyals. Clar, és que jo aquesta és una cosa que ara que l'has mencionat, jo no hi havia pensat. És curiós lo de la dominació lingüística, perquè sembla que la DGT no seria la institució més procliu a fer-te... Però és una cosa que ens mengem amb patates, no? Vull dir que jo com a bon lleidatà, les jerarquies ontològiques i polítiques estan clares, no? Mai ens ho vam preguntar, no? Com, bueno, no sé, se hace con castellano i no sé, com muchas cosas se hacen con castellano, no? Però vull dir que és un cas bastant evident de... No s'ha fet, no hi ha cap mena de voluntat. Està tot pensat en contra. Però que en el meu imaginari, fixa't tu que la meva pregunta ha sigut hi ha autoescoles en català? Sí, no, que acabes de ser. Sí. La DGT està com el nucli dur de l'espanyolisme radical, no? Sí. Està com a institucions guardianes de l'espanyolitat. Està la Guàrdia Civil, l'Audiència Nacional i la DGT. El dia que es faci el referèndum no sortiran els tancs a la carretera, però sortiran els vehicles de control d'inspecció a la DGT. Home, tenen uns quants, així com... Ens entrarem. Com es diuen ja, tu te'n recordes que a la rotonda de Tàrrega, venint l'entrada est, hi ha un centre de restauració o alguna cosa així? Ja tenen una mà de màquines allà que... Ojo! Són uns transformers violents. Sí. Són una mera de... Que et pararà i que ponen tu DNI. Bueno, ja veig que això de, òbviament, la teòrica te tindria molt de suc. M'interessa també que anem, òbviament, a la pràctica, no? Que és la teòrica sense la pràctica. Al final. Ha semblat... Digue'm que això no és la pregunta, no? O sigui, endavant. Vaig a fer com un profe de dir, no, vaig a formular la pregunta. Com veu viure les classes pràctiques del carnet? O per matisar encara més la pregunta, com va ser la vostra experiència amb aquests druides del coneixement automobilístic, que són els profes d'autoescola? Druides. Jo ho vaig veure molt bé. Druides carajilleros.
la seva màgia es fa com en el carajillo. No? Jo ho vaig veure molt bé. Jo vaig fer tant la moto com el cotxe, es vaig fer amb una autoescola d'aquestes de barri. Bueno, jo no sé si a vosaltres us passava, potser a Tàrrega era més freqüent, que o sigui, ja almenys a Sant Boi està bastant, potser era crescut, però hi havia com l'autoescola del barri. Potser en els barris una mica més grans sí que hi havia un parell, però al final, bueno, jo vaig anar a l'autoescola del barri, de la COPE, i ja està. Llavors hi havia un tio, que era el profe. Hi havia el profe i l'administrativa. Llavors, ho vaig fer amb aquest senyor, que seria com és el local guide del barri, o sigui, community leader. Clar, exacte. Sí, com persona referent de la comunitat. Sí, total, llavors tothom havia de passar d'alguna manera com per ell, si vols el carnet de conduir. Era molt bo, vull dir, realment jo vaig aprendre moltíssimes coses i m'ho vaig passar molt bé. A més, era molt divertit. Era un puto druida, era un geni, i hi havia vegades que fins i tot un cop ja estava segur de que anaves conduint bé, bueno, jo almenys feia jocs amb ell i em guiava amb els ulls tancats. O sigui, coneixia tant tot el Baix Llobregat i el Poble Sec, que era la zona on anàvem nosaltres que ens pertocava, la coneixia tant que era capaç de guiar-te i ara giraràs a la dreta per carrer... Sí, el tio anava vacilant, no? Ara a la derecha. De fet, un cop t'havies tret el carnet el dia de l'examen, et revelava que ell és sec. O sigui, que portava tot aquest temps en mancomunió mística. T'imagines, profe d'autoescola sec, Bueno, I mogut com per energies, en plan, per evitar, sabeu que porten els pedals aquells en el copilot, per evitar un xoque, com sentir-ho. Sí, la vibres. Sentir-ho, per vibracions. Pues ho vaig passar molt bé amb ell. Jo crec que era capaç de sentir el seu entorn. Déu-n'hi-do, una mica com... Druida. Sí. Clar, és que ara Xamànic, no? Sí, a mi em fa bastant d'enveja perquè la meva experiència de dir que va ser bastant diferent, perquè jo em vaig treure el carnet amb una casa d'autoescoles que tampoc necessitarà la nostra publicitat, que no tenies un professor assignat de pràctiques, sinó que tu et connectaves en una graella que tenien que subestaven, sí, a la web de l'autoescola, literalment subestaven hores amb profes, i llavors i clar, funcionava perfectament perquè és el sistema de mercat i per tant segons oferta i demanda pujava i baixava el preu de les classes que estaves contractant. No te creo, en sèrio feien això? Però que és el capitalisme. Estan locos. Sí, llavors com a una hora raonable era més car, o si el profe té més gent que el busca, doncs més car. En sèrio? Sí. I llavors, clar, a mi el que em passava, jo en aquell moment estava passant per, com deia abans, un mal moment, perquè m'estava deixant tots els meus diners en manuals de la UNED que havien escrit gent que tenia el mateix primer i segon cognom, saps? I llavors em vaig trobar com... Molta hemofília per allí, Jo no he dit res. Però com per estalviar-me 3 miserables euros o així, jo m'havia trobat a les 6:30 del matí al mig de Montjuïc amb un fumador desconegut, que és com... Estic una mica 50-50, que és o el profe amb el que he quedat o el criminal violent que l'acaba de matar i enterrar al costat del Museu Etnològic de Barcelona. Estem una mica així, però fos un o fos l'altre, jo pujava al cotxe amb ell i em va ensenyar a conduir i en aquest sentit suposo que no em puc queixar, tot i que he de dir que sí que podria ser que fos el segon perquè vaig suspendre el meu primer pràctic de conduir perquè estava en un pas de zebra passant un nen i no sé què va passar al meu peu dret, va com endavant. No! I jo crec que això potser seria una explicació. Però així que ara em sento molt millor. Et van frenar? Sí. No, jo mateix crec que vaig poder fer-ho. Però va veure aquest impuls entrenat. No em puc creure que s'aprofitin fins a aquests nivells de... O sigui, no, anem a fer un mercat intern Sí. de... Quan ja estàs dins de l'autoescola, que és com dir, mira, mercat entre autoescoles, és el que deies abans, costa una pasta i és un sector amb una regulació pública-privada una mica rara, ok, però dins de la...
A dins, tio. No, però és que és criminal, és criminal. A més, amb les hores com més raonables, més cares, perquè va en contra de... o sigui, la gent que, jo què sé, típiques persones que ja tenen fills o feina o no sé què, no es poden anar a fer una pràctica a les putes 6:30 del matí, tio. I llavors la faràs pagar més. És que, puto mato, hijo de puta. Bueno. Atempta contra el teu principi de la igualtat de la carretera, Ah, no? exacte. Una cosa que jo vaig aprendre i que, Hipercapitalisme. joder, tio, és la meva puta bíblia. El carnet, el teòric, el llibre. Bueno, l'altre lot d'escola que no vas llegir és la teva bíblia. Ja passa amb les bíblies, això. Bueno, al final és creure, és fer. Ja passa amb la fe que s'aprèn fent testos com un logo. De fet, és que en relació amb això pensava, jo estava pensant en la meva experiència a vosaltres, i va haver com una connexió aparentment molt raonable entre tots aquests testos que jo he fet i tots aquests coneixements a pampanyugues que tinc en el meu cervell, d'una banda, i d'altra banda, l'aplicació d'això quan estic fent les pràctiques. Sentíeu que esteu aplicant els Bueno, coneixements? és el que dèiem sobre les ciències de la conducció. Un, que coincideix amb la meva senyal preferida. Quina és? Que és la senyal que quan la vaig veure vaig dir és la més clara de totes, és la millor, i que em fa sempre molta il·lusió quan me la trobo a la carretera, que és la senyal que es pot posar a sobre de qualsevol senyal i que és les 4 ratlles que creuen en diagonal de dreta a esquerra, que anul·la... El Guifer el Pilós, no? Mira, fixa't tu que jo no ho havia pensat així. Passa que les barres són negres, no vermelles. Un mal dia per Guifer el Pilós. No? Bueno, perquè segons la DGT és la sang d'orc. És la seva visió. És aquesta senyal que si està sola sobre fons blanc vol dir anul·la tot. Totes les normes de la societat. Sí. O sigui, és com, quan tu vas per una secundària i trobes aquesta, jo em sento com, ok, ara sí. Em sembla que no has de dir, jo em sé tu, acaba de començar la purga. Sí que serà. D'aquí en endavant pot passar Lo que... Sí. I quan la vaig veure en el manual vaig dir com, que guapa aquesta senyal, i després sempre com anava buscant-la. Tota la resta... No vaig allí buscant-la. Donar pantazos. Contradictes. ¿Dónde están las barras? He d'anar a comprar pa. Un moment. Vaig per allà, que sé que hi ha una d'aquestes. Vaig per l'AP2, no? Arribo fins a Huesca. Aquesta és la connexió que jo vaig... Era, del que realment me'n recordava era la senyal de la... que té com així, com 4 barres molt finetes. Jo recordo molt, clar, suposo que hi ha temes. Jo anava molt, com suposo que passa, molt loco concentrant-me en les glorietes en català, no? Les rotondes. Glorieta castellà. Ah, sí, també. Sí. Pues, bueno, en qualsevol cas. Per què anaves molt obsessionat amb les rotondes? Bueno, perquè és un lío. O sigui, fot cagar quan no saps conduir, posar-te en una rotonda. No sé, a mi em feia molta por. Ja. És que jo crec que també l'experiència és diferent a dins de la ciutat i a fora. Perquè, o sigui, jo a fora les rotondes són les meves aliades. O sigui, jo també desitjo la rotonda. Mira si Em sembla com a epítome de l'eficiència. Epítome què vol dir? No vol dir res. Aquí, com parlant. Com un lloro, No sé què vol dir. Resum síntesi. Pues no. No, com a Culmen, màxima expressió. Culmen, això, és que sempre estic amb aquestes dues paraules. Com a culmen de l'eficiència. O sigui, tu tens aquí una intersecció i podent fer el que es fa a la Catalunya interior, bueno, està bastant ben organitzat, però sabeu que hi ha la carretera i llavors, si tens espai suficient... Sí, o sigui, un carril de... Sí, d'anada i un de tornada. Sí, un d'anada i un de tornada, i llavors hi ha llocs on per sortir en aquesta desviació, si t'has de creuar per al carril que ve de cara, fas com un segon carril de sortida. Saps el que vull dir? Sí. Pues quan no tens espai, molen molt més les rotondes, tio. Perquè baixes la velocitat, però la distribució Sí, és una obra d'art. És fantàstica, tio. A part del benefici que suposa un paisatgístic per l'aparició de l'art de glorieta. Clar, hombre, clar. Una de les principals assignatures d'estètica del grau de ciències de la conducció. Sí, perquè hi ha tota la corrent aquesta d'artistes que
no... Aviam, com vols que quedi gravat això? T'has quedat catxat amb les albergínies, Sí, diguem que no són... No tenen cabuda en el mercat artístic habitual, anem a dir-ho així, i acaben posant les seves obres en rotondes. Clar, o sigui, tot el sector de la indústria catalana que és lletres en Còmic Sans de ferro forjat per fer noms de municipis, on estaria? Sense... Clar, tio. Què faríem, no? Bueno, clar, i molts artistes que és la seva forma de vendre. Però fixa't, perdó, és a dir, que no és cosa meva lo de les rotondes. Jo crec que a les Terres de Lleida hi ha tal por a les rotondes Sí. que, de fet, no se les anomena rotondes. En particular, hi ha una sèrie bastant infinita de rotondes abans d'entrar a la ciutat de Lleida, venint des de l'est, diguéssim. En aquella sèrie de rotondes, la gent les anomena rectondes. En sèrio? La gent no fa una rotonda, la gent saps com en la Fórmula 1, quan passes per sobre el piano, així, que se t'inclina. La gent passa una mica així. En sèrio? Sí, rectondes, perquè les rotondes fan por, com una pobra persona de Lleida, no? Com pragmàtica, com no vol complicacions, no vol coses xungues. I així vas fer tu les pràctiques i això és el que s'esperava que fessis El tu. meu de és com a dir que... Perquè era una mica En la graella d'avaluació, com punt positiu, fer una rectonda. Ara et posaves a l'inici, era com un gran turisme, no? Que et posaves a l'inici, no? I el tret de sortida era fer la sèrie de les rectondes en un minut, no? Hòstia, que Però això es feia una mica així abans, l'examen del pràctic, això ho he parlat més d'una vegada amb el meu avi, també, justament com que ells els posaven en un circuit tancat a fer com moneries, en lloc de posar-los a circular. Bueno, però això es fa amb les motos. Amb les encara. motos, sí. Amb les motos. A mi, hòstia, circuito de conos de Montjuïc, molt divertit, Sí. Molt divertit. I el que més m'agradava de tot era veure claríssimament la diferència entre la gent que al seu barri portava conduint la 49 des de que tenia 8 anys i arribava al circuit i feia un invertido, feia uns derrapes sense tocar els conos, i gent com jo, o sigui, sí, jo crec que jo, que anava com tremolant entre conos, saps? Com... I darrere el notes de darrere pitant fer el cavaller, no? clar, perquè venia creuant rodes, saps? Bueno, en fi. Pues és que realment el temps passa volant quan estem xerrant en sana camaraderia, no? I estava pensant, potser per anar xapant tot plegat, ja que és un especial i no tenim seccions, estava pensant, potser podem fer una... És un especial. Bueno, sí, és el que tu vulguis, no? Algun dia seràs especial que estiguis tu aquí. Sí, és veritat. Això ja anirà venint. Ja ha passat. Bé. Pavila. Pregunta breu, perquè potser estava pensant és que potser podem tocar el tema en un altre moment. No sé, ja ho parlarem d'això. Ciències de la Conducció 2. Un programa de ciències de la conducció, de debò. Segon el teu podcast d'automoció preferit. Home, potser... M'agradaria molt que agaféssim aquesta derivada. Tot el que es pot fer en un cotxe. Caldrà veure com reacciona la gent a aquest capítol, no? El cas és que... Malament. Aquest minut no queda ningú aquí escoltant res. Va, tanquem això amb una pregunta que m'interessa, com és, bàsicament, com heu viscut la relació amb la carretera després del carnet? O sigui, com heu arribat a la unió estàtica, aquesta amb la carretera, com esteu? Jo he de dir que, bueno, una mica en el sentit del que deia abans, que la gran inestabilitat emocional que em va donar no tenir com uns referents paterns estables en el moment de treure'm la pràctica, el anar canviant de profes, m'ha dut a ser el que en termes científics anomenem un manejante en estado psicofísico subòptimo. I sobretot parlo de psico en aquest cas. I això, malgrat tinc un gran interès com epistèmic, científic, abstracte en la bellesa del coneixement conductivístic, sí que condueixo molt conscient dels peligros que tiene la via, ¿no? I la profunda alteridad del otro circulante. I com us deia abans, no? Coexisteixen una mena de... No m'agrada gens conduir amb un ui, sí, conduir que bé, i tinc molt present que el cotxe és una màquina fonamentalment de matar i morir, i bueno, de vegades sí que vaig a algun lloc, però
però hi pujo tenint molt present això. Al final una mica tornant als inicis. Ets una mena Agafant el volant com aquest nen, amb la cara vermella i el sud també explotar. psicofilm noruec, no? Vius tu? Com una mena de tortura. Total. Amb llum molt com blava, com filtre molt poc blanc. càlid. N'hi ha més com jo, a Barcelona, conduint, també us diré. No. Sí. És el... I tu, Quila? Jo també, com has dit abans, i al contrari que el Martí, jo soy uno con la carretera. Ja estàs unit. Jo per qüestions còsmico-metafísiques, com diria el Guillem, que no convé desenvolupar, he passat molt temps a la carretera, moltíssim, i he de dir que sóc molt feliç. Hòstia. De cop i volta, com connectar, Sí. per haver passat tant de temps. No, sóc molt feliç a la carretera. És que de veritat que estic en pau, m'ajuda a pensar. O sigui, segurament dels millors pensaments que tinc són conduint, com molta claredat en el pensament. Quanta teràpia s'ha estalviat la gent, gràcies als OPs, gràcies a la conducció. Sí, és bastant curiós. S'han estalviat. Bueno, és a dir, el que clarament ja veuria. I això, vull dir que la meva experiència de la conducció és fantàstica. Molt bé. Pues el proper programa des del volant. Tinc moltes coses a dir aquí, moltíssimes. No sabem. De fet, jo estava, com ja sabeu, jo estava en contra jo estava en contra d'aquest programa i estava a favor de l'experiència de la carretera. Fenomenologia del conducir, no? Efectivament. I tinc moltes preguntes. Moltes. Per exemple, i acabem aquí. Si tu adelantes a havent-hi línia contínua, has de posar intermitent, pero es la práctica, no son ciencias de la conducción, tú ya sabes que tú no pots passar perquè hi ha una línia contínua, allà hi ha una paret. No obstant, tu decideixes passar. Hauria de, com a càstig còsmic de tragèdia grega, hauria d'aixecar-se un mur, no? Com al moment en què estàs fent l'avançament. Pallasso. No, però són coses que jo em pregunto. Jo vaig per la carretera i m'ho pregunto. Ara vaig a fer aquest adelantament, que no es pot fer, però què... M'aixecaré d'aquesta taula. O sigui, però què prima? Com pots atemptar contra la llei fonamental de tota societat? Però què prima? Home, ja posa... Home, no acabo d'entendre molt el teu raonament, com de dir, ja que estic, no? Hi ha una analogia. Ja que m'ho estic patant, anem a fer-ho com una mica extra perillós de no indicar-ho, no? És una mica com de dir... Bueno, ja que he robat un Kinder Bueno, mato el caixer, no? O sigui, però jo ho veia al revés, no? Jo crec que seria una mica, perdó, m'he vist l'analogia com seria com robar-li la cartera a algú i com sortir corrent i dir, lo siento, sento. O sigui, suposo que és una posició una mica estranya argumentar, però millor? No? Jo sóc partidari d'intermitent. Sí, no? De robar, sortir disparat i ho sento. I dir que ho sents, millor que no fer-ho, no? Sí. Bueno, pues que jo que tinc preguntes d'aquestes. Vale, pues ara les xaparem. Moltes gràcies, Edgar Quilabert i Adri, per estar aquí. I per què no li dius el cognom? Martí. Adri Martí. Adri Martí. Sí. Moltes gràcies a tots dos per venir. Moltes gràcies a la nostra estimada audiència, a qui també agrada tant els cigonyals i la benzina i tot això. Ens veiem properament, potser amb més conducció, potser no sé, ja veurem. Tant de bo que sí, ja veurem. Moltíssimes ganes. Vinga. Moltíssimes ganes. No, m'heu de parar el micro, Pues adeu-siau, para el micro, fan. Ja ens veiem a la propera. Segona. Brasa per passar l'estona. Amb el Quila, l'Adri i el Guillem.